Maria Rosa feia 15 dies que no podia visitar la seva mare, n'Àngela, de 99 anys. La seva planta, la segona, està tancada. Per un positiu? Sí, per qualcú que devia ser positiu. Ella per ara no, però ella va tenir Covid quan va començar. Els usuaris de les residències han patit tancaments generalitzats i obertures a mitges durant tota la pandèmia. Ara les visites han de respectar els protocols. Si la temperatura me hacen rellenar unos papeles y la firma cuando salgo y cuando entro. A la residència OMS Sant Miquel de Palma reconeixen que aquesta sisena onada ha respectat molt els usuaris, però no tant els treballadors. Ara mateix tenen 4 usuaris i 8 treballadors amb Covid. Després, però, de 24 mesos de pandèmia i amb la majoria dels residents vacunats, han permès les visites dels familiars d'alguns contactes estrets. Per exemple, hem habilitat aquesta sala perquè algun contacte estrany que ja duen 10 dies que han donat dos PCR negatiu, les han fet aquí les visites, vigilades, en distància, perquè a vegades és l'única manera... Han de tenir també un pot de sentit comú, és a dir, no les poden tenir aïllats tots els dies. Perquè tot i que sembla que aquesta onada comença a fluixar, les residències no són alienes al sentiment general de la societat i la fatiga pandèmica també es presenta entre les famílies i els usuaris. Bueno, hay un poco de todo, hay personas que lo entienden perfectamente y que además también ellos tienen miedo tanto de a lo mejor de contagiarse o como ser ellos portadores y llegar a un centro donde saben que las personas tienen una vulnerabilidad especial y no quieren ni ponerse ellos en riesgo ni poner a los demás, pero luego también es verdad que sí que se detecta que, bueno, que igual que la población en general, pues que hay un agotamiento. Les residències continuen passant filtratges entre els usuaris i els seus treballadors. Han de presentar el certificat Covid o 3 proves de detecció a la setmana.